Mia allà. Ona, mira la Mia. Hola! Però què és aquest cornet que portes aquí dalt? Això un cornet? Voleu anar a veure la Mia? És un unicorn. Jo vaig estar llegint. Mira, per això sí. Hombre, mira aquí, aquí. Mira aquí. Mira aquí. Va, som-hi. Us explico. Ara necessiteu... Això és només la connexió, la primera connexió, que és el... Bueno... Farem dues connexions. La primera és a 5:15, d'acord? 17:15, i ho farem aquí. És el sumari. Jo posaré a la taula, potser, o no sé com ho farem. Llavors, vosaltres en silenci al principi, només se'm veurà a mi. Doncs sigui d'anar, vosaltres escoltareu el programa. Doncs sigui d'anar, jo estic aquí avui a un poble, no sé què, us explicaré, i amb el megàfon diré: bona tarda, Santa Coloma de Cervelló. Quan digui això, comenceu a cridar. I esteu molt contents, d'acord? Sí? Ara farem una cosa, ha quedat clar o no? Sí, clar, sí, va cridar, esteu contents perquè he vingut la tele i ja està, d'acord? Ara farem una prova i tot plegat. Teniu una dintre, Jo pensava que era la ràdio. Lluís. No, baixarà la pista tot guardar o algo. Volen otra foc amb el gegant. Lluís. Que tenga que ser un café. Ah, vale. Mira, no facis un dausat. No facis un dausat. Bona tarda, Danae. Doncs la ruta del poble més viu de Catalunya arriba avui a Santa Coloma de Cervelló, un poble que no arriba als 9.000 habitants, però que té molta vida. Té molta vida, tot gràcies a la cirera. De seguida entendreu per què aquí s'hi fa la cirera més gran de Catalunya. Aquí a la plaça està tot molt preparat. Bona... Vale? Farem alguna cosa així. Ah, vale. Perfecte. Muy bien. Mira els dels diables, tu. Menys que tu. Pues mira,
Guanyaràs, perquè això, com vaig fer els 12 metres, jo hauria de tindre, no sé quan es va fer el primer any, però hauria de tindre uns 20. En tinc 65, cau en Déu. Us vaig demanar l'últim que va guanyar el premi i em porteu quan tenia 20 anys. Aquest. No, Tu ets l'últim. Jo sóc l'últim. Ah, vale. Jo tinc el rècord. Vale. Tu ets l'últim, quan vas fer? 10, 5, 10, Me cago en Déu, comèdia. Vale, doncs us poseu els dos i jo competiré amb tu. Hola, bona tarda. Bona tarda, Santa Coloma de Cervelló! Vale, molt bé, ho heu fet genial, Pica, no quan rebota, és quan pica. És el primer. Deixeu-vos de punyent. Escolta, Ha arribat a 5, està bé. 5. i una altra cosa. Ha de caure dintre de l'espai negre, Són 2 euros, ara ho trobem. Bueno, molt bé. Però com ha de ser? Modo avió amb tothom, sisplau, Si hem de trucar a emergències ja ens rescataran, tu. Ara no és important. Aquest de la càmera qui és? Ets del diari local. Por amor al arte. Saludeu, home, saludeu. Hola! Ara ja sí, però... I què podem fer per evitar-ho? I avui, nou poble de rècord. Serem a Santa Coloma de Cervelló, on les cireres, m'encanten, són les grans protagonistes, perquè de fet són les més grans de Catalunya, oi, Sergio? Doncs sí, les més grans de Catalunya, aquesta és la protagonista de la cirera aquí a Santa Coloma de Cervelló. Tothom està preparat per explicar-nos per què són un poble de rècord. Només em queda dir... Bona tarda, Santa Coloma de Cervelló! Aquesta fruita de la cirera és part de la vostra vida, però també part de la vida de tot Santa Coloma de Cervelló. Per què és tan important? Perquè aquí hi havia molt de conreu de muntanya, bàsicament era vinya. Aleshores que els conreus de muntanya doncs fallaven i els pagesos se'n ressentien. I la cirera va salvar. I el venir la cirera ho va salvar. Ho va explicar. Això tampoc és, però ja que és la festa més emblemàtica del poble, doncs sí, Ja que estem aquí, vols dir que no podem reivindicar la cirera de Santa Coloma? Oh, i tant, que sí, que vingui tot el món a veure la cirera de Santa Coloma i que es provi. Visca la cirera de Santa Coloma de Cervelló. Clar que sí, gràcies. Tu vas ser el primer participant d'aquest concurs? Bueno, el participant del primer any. Del primer any, sí. I vas batre un rècord que ningú t'ha superat. Tu vas escopir el teu pinyol i a on va arribar tot? 12 metres. Sí. Bueno, sí. Jo crec que no puc marxar d'aquí sense bufar. És a dir, vull competir amb tu, veiem si et supero. Mengem la cirera, això ja t'ha dat, mengem la cirera. Vinga, anem a escopir. Don. Protagonismo, fan de protagonismo. Ya. Sí, sencilla. Al final valent, però ja és igual. De rècord, ens acompanyeu? Mireu la vestimenta que porto. Jo, l'Anae, m'he vestit per l'ocasió. M'estic cagant una miqueta. Avui el candidat és Santa Coloma de Cervelló, on les cireres són les grans protagonistes. Sergi, ja els has tastat? Doncs de moment no, de seguida ho faré, però abans us vull presentar a una nova amiga. Mercè, què tal, com estàs?
que tens 20 anys. Sí, tota la vida. Tota la vida. Com és això? Perquè em vaig casar amb un pagès i com que m'agrada molt la terra i m'agrada molt fer de pagès, doncs de seguida em vaig posar a collir cireres, que és el que més tenia en aquella època. La cirera, per què és tan important a Santa Coloma de Cervelló? Doncs perquè va ser la fruita que va salvar a molts pagesos de Santa Coloma. Perquè amb la filoxera aquí majoritàriament es collia raïm, vinya, i es van morir. Però la que es va poder trobar el cirerer i plantar el cirerer a la muntanya, doncs es va revifar molt el conreu de muntanya i això va ajudar als pagesos. A mi m'han dit que la cirera de Santa Coloma de Cervelló té uns efectes afrodisíacs. Oh, i tant! Què ha passat aquí a Santa Coloma? Home, ha crescut molt el poble. Gràcies a la cirera. Se suposa que sí. Però què té la cirera? És afrodisíaca. Ja m'explicaràs el secret? Mira, tu poses una cirera a la boca. Sí. La mossega. Sí. Ah, fem-ho. Posa-me-la a la boca. Clar. La mossego i què faig? Ara notaràs una explosió de gust. Amb aquesta no tant. Amb la de Santa Coloma més, eh? Què faig amb el pinyol? Aquest pinyol... Allà. Perquè si no, si cau a terra pots relliscar, eh? Puc relliscar? Sí. Gràcies, Mercè, per estar bé amb nosaltres. Parlant de llançar el pinyol, d'escopir-lo, aquí a Santa Coloma... A llançar pinyols de cireres, Xavi, tu ets el guanyador de l'any 2024. Sí, és cert. Va arribar, segons em va dir el jurat que estava per allà present, 10 amb 50. 10 amb 50. Jo crec que és moment, com a guanyador, de reivindicar la cirera de Santa Coloma. Oh, i tant. Us convidem a tots plegats i plegades a que vingueu a Santa Coloma a provar la millor cirera del món. Clar! Tu amb 20 anys vas escopir un pinyol de cirera i va arribar a quants metres? 12. Ningú t'ha superat? Fins aleshores no. Ton, ho vull provar jo amb tu. Vull llançar un pinyol de cirera. Sí, competim. Vinga, va, mengem la cirera. Ah, clar, si tens micro. Va, mengem la cirera. Tu primer. Jo primer. Llenço, Sí! Vinga, tothom! Ensenya-li! Eh!